Sánchez Guarner sí que se'l va amenaçar i Sánchez Guarner va morir d'un infart com a conseqüència d'una bomba. Però al mateix va haver una violència, no diríem física, sinó de censura i de manipulació informativa, tergiversació històrica. Lo important de la maniobra no era tant la bomba com la justificació a través del diari de València, que en les províncies, que ho justificava el dia següent. No justificaba la bomba, decía, estoy contra esto, pero claro, se ha de entender que el pueblo valenciano ya no puede más, el pueblo valenciano, ya no puede más, y por tanto estoy en contra, pero se ha de entender, vull dir, havia una justificació social que era lo pitjor. I el país també té premsa, una fulla en tot l'estat. El país té una fulleta, reina gran tranquil·litat. Reina colps i reina, fins que arribi un altre temps. Car bon temps reina el Levante i el Levante el reina el temps. Fut-fat-fut-fai, fut-ti-tut-i-tai. Províncias té un any, que crec que és l'any 76, on escriuen tot el món. És Josep Guía, Palomares, tota la fauna d'esquerres. En aquel momento, realmente, izquierda, derecha o lo que fuera, no existía. Lo que había en la gente, que era lo que además nos unía a muchísima gente, era la lucha por libertad y por democracia. I el primer dia nacional del País Valencià està anunciat a tota plana en les províncies, no? María Consuelo Reina estigui apoyant el que eren totes les manifestacions del catalanisme fins a les vespres del 9 d'octubre del 77, en la que de pronte tragué un artículo en què va canviar la seva trayectòria. És a dir, que alguns nos quedarem un poc sorpresos. Es que luego tú cambiaste, no, yo luego no cambié. Yo era la misma persona entonces y ahora. Otros son los que han cambiado. Yo defendí siempre lo mismo. Però la senyoreta esta es comença a variar, en primer lloc perquè ha guanyat l'esquerra. Això és la clau. Perquè sabien que si no trencaven en el món cultural, que els havia entrampat, no podien legitimar la força social que anava a néixer com a moviment de contestació política. Les provincias eran el órgano de UCD. Se influyeron mutuamente. Broseta y María Consuelo eran aliados, digamos, para la carrera política de Broseta. Y va a crear opinió. Va a crear una opinió en contra del tot el que fuera nacionalisme. No olvidemos que un medio de comunicación es un negocio. Y cuando tú tienes una posición muy radical en un determinado momento que atañe sentimientos, fidelizas los lectores. Y en esa columneta que tenía Consuelo Reina, lo que tenía que dir ho veia molt clar i molt bé. Para mí, una gran periodista. ¿Recoger las aspiraciones de la calle es populista? Pues vale, pues es populista. I fins i tot pontificant sobre temes de llengua quan ella ni l'usa, ni la sap, ni li importa. Fue por la suerte de tener un periódico, si no, pues también hubiera estado de tía María a lo mejor. Yo qué sé. Albiñana era president en els vots de la majoria dels parlamentaris, però en el pleno del Consell estava en minoria. Essent com era essent el PSOE, l'esquerra el feia el cap majoritari en el País Valencià, en el Consell Preautonòmic era minoritari. Ells van clavar un gol de primera, però clar, ahir van clavar a les diputacions provincials. Entonces era una cosa pràcticament ingobernable, ¿no? Era molt paralitzant. Creo que los socialistas estaban deseando salir del Consell para que no siguiera siendo presidente Albiñana. Jo crec que Albiñana hi ha un moment que se ho creu realment, no? Que és president i que exercís de president d'un país, no? Se ho creu, i arriba un moment en què se ho creu i pren decisions, i qui no se ho creu ni se ho ha cregut mai i el frena és el seu partit, no? El Partit Socialista espanyol a València no creu en la sobirania del poble valencià, no la creu, no ens deixem enllibernar, no la creu. Si haurà cregut haurà influenciat més.
Albinyana políticament se va refugiar en la voluntat nacionalista una vegada estava acorralat per UCD. I l'Herma me diu pues, que cal reconèixer que en això del valencianisme cultural mos hem enganyat, que això ha sigut un experiment de retorta, de tub d'ensaig, no? Però que això ni és cert ni té credibilitat en el poble. I m'ho diu, li ho assegura, li xure, la meva paraula. I en aquell punt li dic, mira, pues, Joan, t'agraïs la teva sinceritat. L'únic element és que això no m'hagués dit fa uns quants mesos. Perquè ni tu hagués sigut conseller, ni jo m'hagués apartat el pit per tu. Jo penso just el contrari. I entre nosaltres aglavis en què la raó no falta. Volem així els dos manar, a la bona o a la mala. Estes són les queixes meues i la raó, este passa. Els dos no acabem així. El que s'obre que se'n vaja. Jo no, per supòs. Ni jo. Pues que prenguen la paraula les armes i elles diran com este conte s'apanya. Havia estat anteriorment en Albinyana i sabia que era un desastre i me sabia mal que nosaltres tinguérem un govern de desastres i la millor forma per mi de tindre un govern de zen era una persona experimentada i jo ho era. Monsonís és un pragmàtic que venía de Alemania y... Fue una persona de transición, que le dieron un encargo de unos años y que hizo lo que pudo. Em vaig donar un exemple de com se pot portar correctíssimament un consell sense que ningú s'emporti un duro. Vaig destituir a consellers de la UCD que se va atrevir a posar la mà i li vaig donar prestigi al Consell sobre la base de la bona administració. Y entonces se produce esa cosa un poco chunga que es lo de Monsonís con no sé cuántas carteras y tal, ¿no? Es una persona que presumía de estalviadora, en un Consell Preautonòmic que tenia, crec recordar, 33 milions de pressupost, de pessetes, clar. Sí, Monsonís era todo, ¿no? Era conseller de Economía, de Educación, de Cultura, de todo. Era un Consell que no tenia res, en què estalviava. Bueno, paper de comerciant i res més. Estava allà com si estiguera un almacén de taronja. Perdona, no tinc abuela. Tinc que dir les coses com són. Que a ell li va tocar jugar un trist paper, que va ser el moment de la reconducció del procés autonòmic. Si se accedía por la vía del artículo 151, quien tenía que aprobar el proyecto de estatuto era el plenario de parlamentaris, en el cual tenía la mayoría el PSOE más el Partido Comunista. I si algú creu en este món que un liberal és capaç de donar-li als comunistes que facin la llei, la Constitució regional, ells, és que no té punyetera idea del que és ser un liberal en la vida. Mentre que pel 143 tinc àmplia majoria d'UCD. Però què demonis? Monsonís va per el 143 perquè el seu partit li diu que és el 143 i no hi ha una altra opció. Que a més ja està això pactat entre el senyor Guerra i el senyor Abril Martorell. I el senyor Monsonís no toca ninguna pilota.